Us vam comentar també que aprofitaríem avui per parlar del 155. Hem intentat, a nivell de responsables polítics i tot això, portar gent i ens ha sigut molt complicat. Vull dir, avui parlar del 155, no, només parlar del 155 és complicat. Per tant, sí que li hem d'agrair moltíssim, que alguna persona doncs, hagi, tingui i vingui i ens pugui parlar realment del 155. Vinga, moltes gràcies. El 155 al món de la sanitat, o la salut. Sí, sí. Per als que no em coneixeu, jo estic involucrat al, món de la sanitat des de l'any 60, 1964, vaig començar a treballar, i de que tots aquests anys, 25, en aquest hospital que teniu just al, darrere. És un hospital de l'administració de la Generalitat de Catalunya des de 1980. Això vol dir que la sanitat catalana ho és des de fa pila d'anys. Durant aquest temps ha tingut a prou d'autonomia per funcionar raonablement i ara es pot dir que tenim uns serveis sanitaris envejables a molts països del món, però no són els que volem perquè n'hi ha moltes mancances. Que coneixeu, que les heu patit, les llistes d'espera i les dificultats, i la manca d'alguns serveis, i la que es portaria molta estona de parlar, que ho podem fer en qualsevol altra oportunitat, que sigui una mica més inclement, més clement que aquesta d'avui. La implantació de l'article 155 de la Constitució espanyola al l'estat català, a Catalunya, ha representat un agreujament de les dificultats que té l'administració de la sanitat a Catalunya, especialment des del punt de vista econòmic, però també organitzatiu. Tot i que la sanitat està organitzada i regida des de la Generalitat, quan es va fer el traspàs a l'any 80, es va fer sense un acord econòmic, sense els diners. Això era la política del president Pujol, del peix al cove, i això dels diners ja ho arreglarem després, i no s'ha acabat d'arreglar mai això. La qual cosa vol dir que la inversió en salut a Catalunya és aproximadament un 20% menys de la que es fa a la resta de les comunitats autònomes, que sí que van pactar els diners econòmics. Els diners. Amb això ha fet que els nostres recursos sempre han anat una mica més curts del que podien ser. Sortosament, tenim uns professionals que han suplit moltes d'aquestes dificultats i podem dir que tenim els millors professionals que es poden haver en aquest moment a Europa, tant d'infermeria com metges com auxiliars. El que passa és que des del punt de vista de gestió d'aquest personal ja veníem tenint dificultats perquè la selecció del nou personal, per exemple, el programa dels residents, és a dir, d'aquells metges que estan en acabar la carrera i estan fent l'especialitat, mai s'ha dirigit des de Catalunya. Mai hem pogut triar quants residents en tenim perquè d'aquí 3-4 anys que s'hagin produït més jubilacions puguem anar substituint amb metges nous. Això fa que anem curts de metges perquè no podem formar suficients perquè vagin cobrir les vacants que es produeixin o incrementar amb noves tasques, amb noves especialitats. El 155 no només manté aquestes deficiències, sinó que a més ha interromput qualsevol projecte de gestió que representi alguna nova inversió. Les inversions estan tancades, ja fa mesos que estan tancades, l'administració, fins i tot abans del 155, ja havia estat dominada des del Ministeri de Pedro Montoro, de tal manera que aquí no poden comprar un boli o un rotllo d'esparadrap sense demanar permís. A sobre, qualsevol activitat que tingui expressió externa ha estat prohibida, o d'alguna manera limitada. Jo he sigut una petita víctima d'això perquè em van demanar que escrivés un llibre sobre la història de Joan XXIII dels 50 anys que ara fa que s'han celebrat aquest any passat, que el vaig escriure, està publicat, està imprès, però no s'ha distribuït perquè per l'article 155 no es poden fer actes de difusió de cap activitat. És una tonteria, però fins a aquest punt arriba la ingerència del poder de l'Estat central sobre l'activitat, el fet que el conseller de Salut
estigui a Brussel·les, no n'hi ha d'altre que ho substitueixi, doncs és un altre problema afegit de la, que impedeix qualsevol activitat, ara fa mesos, que no es poden fer qualsevol activitat que tingui expressió externa. De fet, concretament això del 50 aniversari ha passat desapercebut perquè no s'ha pogut fer una celebració que es portés al coneixement de la població. El problema està en que això té mala solució perquè ni que pugui arribar a tenir un govern propi i que puguem resoldre el tema del 155, les inversions per aquest any que ve no es poden fer, s'està restant el pressupost anterior i qualsevol novetat no es podrà incloure, tots els projectes d'obres, aquestes que han lletrat aquí, que diu que reforma, que farà no sé què, tot això simplement no es fa, està completament aturat i això retarda probablement per anys molts dels projectes que concretament a Joan 23 s'haurien de posar en marxa i molts d'altres que s'haurien de posar amb altres entitats o instal·lacions com puguin ser centres de salut o a la resta d'hospitals de Catalunya. Vull dir que no només hem perdut una part del que teníem, hem perdut una part del que tenim i utilitzem, sinó que també hem perdut una bona part del futur dels propers anys. Ho han de canviar ràpid, això. Molt bé, moltíssimes gràcies al doctor Xavier Lluer.